que possiblement no hi hagi finançament pel conjunt de projectes que es presenten i fins i tot segur que hi ha projectes que no mereixerien finançament per la seva escassa entitat o per circumstàncies de manca d'acord amb la convocatòria corresponent. Però el que sí que no entenem és que si hi ha una previsió, hi ha uns recursos destinats en aquestes convocatòries, com a mínim no s'adjudiquin projectes per esgotar aquests recursos. I concretament l'any 2008, pels ajuts directes, que hi havia una previsió de 2 milions d'euros, se n'atorguen 1.880.000. 120.000 euros queden al marge de la convocatòria. Però dels 6 milions d'euros en crèdit se n'atorguen 5.550.000. Per tant, tenim 570.000 euros menys d'ajut, de suport a la dinamització d'aquestes comarques. Són xifres relativament petites, segurament. Pels que han presentat projecte i no han obtingut absolutament cap ajut, segur que no els hi satisfà, i no són petites, però globalment podem pensar que són petites. Anem a veure la convocatòria del 2009. Es presenten d'entrada ja menys projectes que l'any 2008. Ens imaginem que si han quedat tants projectes fora, també actua això com a desencís per tal de presentar-se a noves convocatòries. Es presenten el 2009 164 projectes i són mereixedors d'ajuts un total de 68 projectes. Ara bé, quan tornem a parlar de les quantitats, tornem a tenir sorpreses. I així, dels 2 milions d'euros en subvencions se n'atorguen només 1,5 milions i dels 6 milions en crèdits se n'atorguen només 4.300.000. És a dir, tornem a aplicar un estalvi, tornem a obtenir un estalvi, mal guanyat estalvi, de 2,2 milions d'euros. Dic mal guanyat estalvi perquè en aquests casos del que es tracta no és d'estalviar, sinó que els recursos que tenim disponibles per promoure la dinamització econòmica s'emprin per l'objectiu als quals han estat destinats. I per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres creiem que l'estalvi en aquest sentit no ens interessa. Per tant, primera conclusió, no s'estan esgotant els recursos que hi havia disponibles per a aquestes iniciatives de dinamització comarcal, tot i que iniciatives i projectes de la societat n'hi ha i suficients. Per tant, aquesta és la primera qüestió que ens agradaria que ens contestés. Per què aquest estalvi? Per què no s'acaben d'adjudicar tots els recursos que hi ha disponibles quan hi ha projectes de sobres? Concretament, en el conjunt de les dues convocatòries, més de 230 projectes han quedat sense cap mena d'ajut. Segona qüestió, a la que comencem a remenar una miqueta i comencem a veure què està passant amb els ajuts fonamentalment per la via del préstec, que és una via menys gravosa pel govern perquè li suposa un finançament a llarg termini, no li suposa una despesa immediata, sinó que és a més llarg termini, etcètera. I veiem què està passant. Doncs que les condicions per les quals s'atorguen aquests préstecs són les condicions que imposa l'Institut Català de Finances i que no s'acostumen a adequar a les necessitats dels emprenedors. No s'acostumen a adequar a allò que la gent que té ganes de tirar endavant projectes empresarials creu que podria fer. I què passa? Comencen a haver-hi renúncies. I a hores d'ara, les dades de les renúncies que els hi hem demanat i ens han donat ja les del 2008 són esfereïdores. De 45 projectes subvencionats en l'any 2008, en la convocatòria 2008, en préstec, de 45, 19 ja han renunciat. 19, més del 40% dels projectes mereixedors de subvenció via préstec han renunciat al préstec i alguns d'ells, molts també, han renunciat a l'ajut directe que era conseqüència també de la convocatòria. I això és un altre estalvi. 40%, 2.200.000, 2.300.000, 2.500.000, no ho sabem, però és d'aquest ordre. I per tant, és una altra via d'estalvi que nosaltres creiem que no és un estalvi, que és desaprofitar recursos que hi ha disponibles perquè els ciutadans generin activitat econòmica i intentem pal·liar una mica la situació de crisi en la que ens trobem. I efectivament, ara rebem el nou acord del govern per ampliar l'àmbit de dinamització comarcal, del pla de dinamització comarcal, i s'inclouen les comarques del Baix Ebre, Montsià i Ribera d'Ebre. I un pensa, bé, si hi havia 8 milions d'euros per 4 comarques inicialment, si ampliem 3 comarques més, 3 per 2, 6, 8 més 6, 14, aquesta és la lògica,
destinaran com a mínim aquest any 14 milions d'euros en el pla de dinamització comarcal. No, en destinen 3,5, menys. Suprimeixen, sembla ser, per això li demano la informació, suprimeixen una part dels ajuts, precisament la que ve via préstecs, i en comptes d'incrementar els fons, perquè han incrementat les comarques, el que fan és incrementar les comarques, sí, però reduir els fons no. Per tant, honorable conseller, ens agradaria conèixer el seu parer al respecte d'aquesta qüestió.